és per tu, que un raiet de sol adorna el dia quan despunta l'alba. És per tu, el roser que se desperta fresc amb gotes de roada. És per tu, que els ocells volen contents i piulen mentre s'aigua brollant músiques torrents. Sembla que canta qualcú, sembla que canta per tu. És per tu, és per tu, per tu. Ui, com anem? Jo som en Tomeu Penya i vos voldria convidar a tots i a totes dia 29 de maig a l'auditori la Unió Filharmònica d'Amposta. I allà vos cantaré cançons del darrer disc i també dels discs anteriors. Així és que allà vos espero a tots i a totes. És per tu, per tu. És per tu, que Mallorca s'enverdeja revoltant-se de natura. És per tu, que el meu cos sols no